La Patrícia i el Guillem ja deuen ser allà. Sí, havíem quedat tots tres per anar a veure el Joan. Però he pensat que també estaria bé primer venir-te a veure tu. L'obra va de sis cosins, tota una família, que comencen a haver-hi problemes entre uns i els altres per uns temes molt concrets. Que fan un sopar i després, pues, es lia una miqueta. Són coses por ahí, un joc de trons, però a la catalana. I allí es comencen a liar una mica els problemes entre cosins i es fan dos bàndols, entre uns i els altres. I tracta sobre un conflicte, durant tota la trama gira entorn a aquest conflicte, no? I ja està molt bé perquè cada personatge porta coses diferents. Són personatges molt diferents entre si, molt carismàtics, i crec que et pots sentir identificat amb els teus cosins o germans, perquè com a totes les famílies, doncs hi ha problemes, no? Cap família és perfecta, llavors. No el vull demanar. Doncs torna-hi, hòstia! És divertida. Dintre del drama que pot suposar que hi hagi problemes a la família, ja siguin més greus o més lleus, és divertida perquè és com cadascun enfoca el problema i com alguns l'intenten resoldre, altres no. És tot aquest misteri que envolta l'obra de... perquè hi ha altres secrets. Gràcies per... que tots amaguen no, alguna cosa al final. Sí. I ja està bé voler saber el què. Que és una obra que es gaudeix molt, que et fa pensar i que et deixa veure coses tant del teu dia a dia com del dia a dia d'altres persones. Crec que a la gent li agradarà molt aquesta obra, no només per la trama, sinó per els petits detalls que tenen els personatges i les relacions que hi ha entre cadascun dels membres de la família. És bastant interessant comprendre per què se'ls comporten d'una manera o d'una altra, quina relació hi ha entre ells i què els hi porta a comportar-se d'aquesta manera. Estic de camí, arribo en 20 minuts. Si espereu una mica... La veritat és que ja no hi sou. No hi sou ja? Però si estic venint amb el Jaume. Amb el Jaume? Estem molt lluny. Què passa? Estan a la casa del Joan amb el Jaume. És entretinguda, té drama, té thriller, té comèdia i... ja està molt bé, pots riure, pots plorar... Et puc fer una pregunta? L'hòstia que li vas cargar al Jaume, de qui anava allò? Flueix molt bé. Hi ha comèdia, hi ha thriller, amb la qual cosa els espectadors podran estar a les butaques. Quina raó li ha donat per justificar el que ha fet? No, de debò, vull saber-ho. És un tipus de thriller domèstic, per tant vol dir que és un thriller, un tipus de pel·lícula d'espies, sinó que és una cosa familiar. I que segurament molts dels temes que surtin a l'obra la gent es podrà sentir identificat perquè els hi ha pogut passar. Esperem que sigui una obra que quan la gent surti del teatre pugui anar a fer un cafè o a sopar i que puguin parlar-ne i puguin discutir-ne. Si poguessis descriure l'obra en una sola paraula, quina seria? Família. Tres? Tres paraules. Secrets de família. La família unida! Molt bé, no sé si vols... Veniu. I amb un final que és inesperat.